Catalunya alertava de l'afany recaptatori dels radars a 30 km/h que recentment s'han posat en funcionament en determinats punts de la ciutat, particularment aquells que, tot i estar situats en vies on la velocitat màxima per més de 50 sancionen en punts limitats a 30 km/h. Molts d'aquests radars haurien de tenir com a objectiu principal la millora de la seguretat vial dels vianants d'aquells entorns, com són, per exemple, els infants quan entren i surten de l'escola. I creiem que l'Ajuntament de Barcelona disposa de tecnologia necessària per fer que aquests radars siguin intel·ligents. I, per tant, és absurd que en horaris en els que no hi ha cap risc i en tant que es tracta de vies limitades per norma general als 50 km/h s'hagi de reduir de forma brusca la velocitat. És per això que des de Junts per Catalunya considerem que aquests radars han de poder-se adaptar als horaris i a les condicions del trànsit, ja que de no fer-ho s'està constatant aquesta voluntat purament recaptatòria. Tenim molts dubtes respecte a la millora real de la seguretat viària en aquests entorns, ja que, segons els experts, aquests canvis en la velocitat de les vies provoquen més embussos i poden causar accidents. És per aquest motiu que demanem que abans d'acabar el 2022 el Govern municipal presenti un informe que certifiqui la millora de la seguretat viària que suposa cadascun d'aquests radars i que n'adapti el seu ús a les franges horàries i al volum de trànsit del moment per tal de garantir la seguretat viària dels vianants i dels conductors, garantir una bona fluïdesa de trànsit i evitar-ne fer-ne un ús purament recaptatori.